L'altre surt, és una obra prepandèmica que volia parlar de la soledat i de com la tecnologia cada vegada va ocupant més zones que pertanyen com a la humanitat, no? És a dir, com es busquen solucions tecnològiques a problemes molt humans, no? I a quina zona hem de situar l'ètica per poder estar preparats per aquest canvi que segur que vindrà i que cada dia ens el trobem més, que ens va petant els morros. Mira, això, en Manroc fa... quants anys fa? Set. Set anys que ens coneixem i hem fet la tira de coses plegats. I a més, molt diferents totes elles, perquè m'ha fet d'actor en una obra dirigida per mi, hem coescrit una obra, jo l'he dirigit amb una obra meva, que hem fet de tot. Em sembla que faltava que l'obra fos només teva i dirigida només per mi, no? Ah, no, ja ho havíem fet, Sapiens, clar. Vull dir que és la repetició de la jugada. I això va anar... Ell, de fet, quan va escriure aquesta obra ja tenia un petit equipet de dos actors, el Cesc Casanovas i l'Àlex Ferrer, i no ho plantejaven per fer-ho a la Beckett. I la qüestió va ser que el Toni Casares va decidir de fer un cicle sobre robòtica i, clar, aquesta obra es calinava al pèl, perquè ell no ho ha dit, però un dels sis personatges doncs, és un robot, no? Llavors, spoiler alert, però és que si estem en un cicle de robòtica, vull dir, us ho trobareu en el minut 20, però hi ha un robot, no? Llavors, i a més, tot va de la construcció d'un robot. I de com ell ha dit, els problemes ètics en la construcció d'aquest robot. No? Doncs el Toni Casares, a l'obrir aquest cicle de robòtica, va dir, home, és que l'obra del Roc em va al pèl, però vull que la dirigeixis tu. I a mi m'anava molt bé, perquè justament aquesta obra del Roc me la consultava, és a dir, de les 20 i pico versions que hi havia, amb moltes d'elles la llegíem plegats, que per tant és com si l'obra, a veure, no és meva, és d'ell, a més... té el seu segell, però m'hi sentia jo també molt a prop per haver-la retreballat amb ell. Li vaig dir, si tu dius que sí, jo dic que sí, ell va dir que sí, doncs aquí estem. No? L'estructura de l'obra de l'altre va anar apareixent una mica també com a fase de proves, és a dir, jo tenia molt clar del que volia parlar, però no tenia clar com ho volia parlar. I és veritat que hi ha part del procés de l'obra en el resultat de l'obra, perquè hi havia molt de... jo tenia com unes imatges molt clares que volia que hi hagués una persona que se sentís molt sola, que fes una festa amb una altra persona que se sentís molt sola i que això formés part d'un procés tecnològic per curar la soledat. No? Llavors, a partir d'aquí van anar apareixent personatges, però com que jo volia que l'essència de l'obra fos la soledat, vaig buscar una manera de que també estiguessin sols. I aquesta manera és que fossin ells mateixos sempre, no? I que només hi hagués un altre, que és cada personatge té el seu altre en aquesta obra. I així va acabar sent aquesta obra de dos actors que fan sis personatges, cada un en fa tres, més veus en off i què? Altres coses. A la merda el Castellví! No volem fer una xapussa, hòstia! A l'hora de buscar referents per aquest projecte, jo crec que aquí sí que m'ha patat molt els morros la meva carrera d'enginyeria informàtica, perquè d'alguna manera jo vaig estar 10 anys treballant en intel·ligència artificial i aquests processos de desenvolupament de software, de dilemes ètics, de què vols fer tu com a enginyer, què t'està demanant el mercat, què és el que veus que s'acabarà venent, quins són els petits cables que pots deixar sueltos i que tu ja veus que allò serà el que realment estimaran, tot i que no està escrit enlloc, i jo crec que tot això jo ho tenia molt a dins i en aquesta obra ha sortit pràcticament tot, és l'obra més informàtica que he escrit i ara que ho repasso, que ho miro una mica cap enrere, no, allò que es diu, és que jo crec que és molt de vivència personal. I hem volgut fer un muntatge molt senzill però molt dinàmic, per tant és una cosa molt, molt divertida però sense amagar la profunditat dels temes, que són, un, la solitud, i dos, és aquesta reflexió que fa ell, molt important, sobre l'esclavatge de la tecnologia. O sigui, sobre com la tecnologia ens pot arribar a fer esclaus d'allò. I la clau és el dilema ètic que hi ha entre els dos científics, que són els creadors del robot, quan un d'ells vol que el producte no sigui addictiu. I clar, llavors tu te n'adones
que tota la nostra vida, que ara estem tots enganxats al mòbil, no? Doncs tu te n'adones de com d'addictiu és tot el món futur que ens espera. I clar, com un científic dir jo no vull que això sigui addictiu i crea una bomba, és la clau del conflicte d'aquesta obra. Sí, a la pregunta de si les màquines, quines zones ocuparan i cap on ens durà tot això, jo penso que aquí falsament moltes vegades dipositem les preguntes o les respostes a la tecnologia, i les preguntes i les respostes sempre són humanes, o sigui, són zeros i uns, i vulguem o no, hem d'assumir que nosaltres estem creant aquesta tecnologia i estem creant aquest futur, i allò fa el que nosaltres hem dit que faci. No deixa de ser la tecnologia el nostre fill comunitari de tota la humanitat. Llavors, per tant, també per això és aquesta obra, no? Per parlar de que hem d'agafar les regnes i dir no, no, això no és, la tecnologia és dolenta, és que ho estem fent nosaltres. Si les xarxes socials són addictives, se sap perfectament què és el que les fa addictives, i justament es fan així perquè són un producte. I hi ha aquella gran frase de quan no saps quin és el producte és que el producte ets tu. En tecnologia això és molt evident. Clar, hi ha una cosa molt bona del teatre, que és que jo crec que és l'art menys tecnològic de totes les arts possibles. I això no vol dir que pugui incloure la tecnologia, perquè la inclou i l'ha inclosa, no? Jo recordo al final del segle XIX, amb l'aparició del cinema, deien que el teatre desapareixeria, va ser al revés. El teatre es va resituar perquè va buscar quina era la diferència respecte a aquest altre art, que sí que la tecnologia era essencial per la creació del cinema. Llavors, aquesta tensió entre la no tecnologia i la tecnologia és molt interessant des del punt de vista teatral, perquè nosaltres podem fer teatre amb absència total de tecnologia, perquè no només necessitem una cosa per explicar, una mirada per veure i un petit espai de coexistència entre tots dos, que pot ser casa teva, una plaça, un teatre o on sigui, i el teatre existeix. En canvi, tot aquest àmbit que genera la tecnologia, doncs clar, presenta no només al·licients, sinó també dificultats i resituaments respecte del nostre llenguatge. I jo crec que la grandesa del teatre és que es pot fer sense tecnologia i amb tecnologia. Per tant, la grandesa és la diversitat, i com a tal, un cicle de robòtica teatral em sembla meravellós, perquè jo he vist robots fent coses extraordinàries i que m'han fet riure. Si m'han fet riure, m'han suscitat una emoció. Per tant, per què no? Ara, evidentment, que no tregui feina tampoc als actors, perquè finalment, com ha dit el Roc, els robots fan comportament humà. És a dir, si ens fa riure una cosa, és perquè el seu caràcter és antropomòrfic, no? Que vol dir, el que fan no deixa de ser un reflex de la humanitat, també. Però espera'm abans de fer cap prova. Sí. Conrad, sisplau,